Personalment, crec que he d'aprovar el curs de català per diversos motius. D'una banda, he fet totes les tasques amb aquesta i de l'altra, vaig venir a classe gairebé tots els dies, excepte quan vaig començar el curs de prepart. També crec que vaig aprendre moltes coses a aquest nivell i jo sé que hauria d'estudiar més i de parlar més a classe, però podré fer-ho els propers nivells també.